Són moviment, són revolució, són energia i són rebels. Omplin les places, peten els concerts i en poc de temps han passat de ser un grup festiu molt reclamat a les festes dels pobles a esdevenir el principal referent de l'escena valenciana actual. Han estat caps de cartell dels festivals més importants i s'han convertit en tot un fenomen musical i reivindicatiu. Són Aspencat. Avui és un dia fotut, no tens escut, voldries perdre't en l'àtic. No vols comprendre que viure és fantàstic, que no ets un mes entre el públic. I mires teus ulls i veig que eres únic, l'actor principal d'una pel·li de Kubrick. No has de parar de lluitar, no has d'acabar d'ensemblar el teu cub de Rubik. Som aigua, som moviment, som l'alegria latent, amb el cor calent. Som pulsacions de l'espai en el temps, som l'energia que explota el donat de repens. Som el potencial que pot fluir, sempre que tingues un sostre i abric. Un plat a taula i uns quants amics, fins al final del camí. No, no has de parar de luchar, que tus puños no harán levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. Deixa d'escriure la teva història amb tinta xinesa i paper higiènic. Has de saber que el teu lloc en la terra està en la dia del zènit. Deixa portar per el ritme i el nostre algoritme farà que tornés electrònic. Sempre burlant-te la mort, crida més fort, deixa que et quedes afònic. Són tots els minis comuns que caben en tu, el canvi que arriba al moment oportú. Quan trobes algú que t'ensenya a mirar diferent i a saltar els dos murs, la humanitat necessita cuidar la cançó. Que la felicitat no depèn de ninguna equació, això és la revolució. No, no has de parar de luchar, que tus puños no harán levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. No, no has de parar de luchar, que tus puños no harán levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. Ho ha vist tu, el càrrec indarrec va tu, heu si escut i cascú. Esperança és caldu, parne que us ho ha vist tu, el càrrec indarrec va tu, heu si escut i cascú. No, no has de parar de luchar, que tus puños no saran levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. No, no has de parar de luchar, que tus puños no saran levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. No, no has de parar. Arribem a la Marina Alta, comarca privilegiada que ha vist créixer personal i professionalment estos joves, concretament a Xaló, centre neuràlgic del grup. És allí on tenen el seu local d'assaig, una caseta enmig del camp. El centre de reunions on es decideixen realment els verdaders horitzons del grup. Bones, què tal? Bones. Bueno, ensenyeu-me... El piset, no? El piset, va, passa. Aquest és el lloc on solen treballar tots els assajos. Aquesta és la part més gran del local nostre i és on li fem prou hores per a preparar la gira. Però normalment això està tot ple d'instruments, la bateria i estem fent totes les... Sí, però ara cerrado por vacaciones, no, Javi? Ara, de moment, han parat un moment, però de seguida nos agarrarem a posar-ho tot ple de cables i tot ple de trastos. Com són els orígens d'Aspencat? Els orígens és com tot, com un grup d'amics que comparteixen uns mateixos gustos musicals, interès per la música, que juntem per fer un projecte, tampoc amb la pretensió de portar-lo a l'àmbit professional ni molt més, sinó per passar-ho bé fent allò que ens agrada, i comencem el projecte i anem fent concerts i tal, després apareix la primera maqueta, es grava després el primer disc. El públic anava creixent i veiem que ens agrada tocar i que ens agrada fer concerts i ja prenem la decisió d'agafar-ho més seriosament. Entren a formar part de la banda altres persones, com és el cas d'Ivan, com és el cas de Jaume la bateria, com és el cas de Bruno, Héctor, etcètera, etcètera, no? I, bueno, hi ha una transformació de la banda
i és un poc on, on ja encarem, diguem, l'esprencat actual, on, on, on ja es pren, no només ja a nivell de membres, sinó a nivell estilístic, doncs també es dona un pas endavant. Seguim enregistrant amb, amb Mar de Sousa, però sí que n'hi ha una manera de treballar diferent i també una búsqueda de, i un treball en les lletres i en els textos també, també més acurat. I arrel d'això, doncs, el que es fa és un poc buscar un camí, saps? Perquè tots estiguem un poc a gust amb el projecte i seguir un camí junts, saps? I buscar un estil propi. Buscar un estil també, jo musical. Una conversació així de què fem? Ja hem fet escans de reggae, però què podem fer? Sí, les cada influències futur. Musicals i també han anat variant, són molta gent, en diferents influències. Però han introduït alguna cosa d'electrònica sempre una miqueta en tots els... Sí, vam anar introduint progressivament l'electrònica i fusionant-la amb els estils que portàvem fent, de més caire tipus jamaicà, reggae, ska, dancehall... Sí, el que dic jo sempre és que quan tu fas un disc nou tens dues opcions, o fer el que fas sempre, per lo qual seràs criticat, sí, per segur. O fer algo diferent, per lo qual... També seràs criticat perquè no fas el mateix estil. Però al final fas el que a tu et dona la gana, parlant bé, per no dir altres paraules, i finalment és això, no? Tu fas el que a tu t'agrada per a passar-ho bé entre nosaltres, gaudir de la música... I l'estil que estàs fent, buscant un estil propi. I després, perquè el resultat de cara a la gent, pues, no saps mai com va ser, no? Però sí que és veritat que nosaltres quan hem fet... Jo parlo també a nivell d'escriure, no? Quan estàvem fent les lletres, Ivan i jo, mai hem tingut això de dir... A veure, evidentment estàs escrivint per a la gent, però principalment escrius per a tu, no? En certa manera, el que tu sents. I lo bonic jo crec que és després, no? Quan tu, aquesta cançó que tu has escrit internament per a tu, no? Quan la gent se la fa seua, no? Al final, bueno, som humans, som persones, no? I el teu exemple molts cops és aplicable, no? A tot el món. I això és el realment bonic, no? Que tu després la cantes en públic i hi ha 1.000, 2.000, 3.000 les persones que siguen cantant això, no? Hi ha una cosa també que diferencia Espencat és la introducció també del llaüt tradicional. És difícil combinar llaüt tradicional amb l'electrònica? No, jo crec que no, més que res perquè encara no havíem escoltat el so del llaüt en l'electrònica, però tot el món al País Valencià té un iaio, té un tio, té algú, ho ha escoltat a la rondalla del seu poble i tens el so ahí clavat. Era un experiment que em va proposar Pascu i va funcionar, i, bueno, crec que va funcionar. Perquè és el so identificable, però no intenta ser un scandal sign ni una cosa d'aixes. És un instrument més que tu tens el color ahí i que, com l'hem sentit sempre, també havia d'estar en aquesta música. Però és que al final sí que s'ha convertit un poc, no? És el toc mediterrani, mediterrani nostre, quan sortim fora. M'identifique molt en tu perquè jo tocava la bandúrria, de xicoteta. Molts anys he tocat la bandúrria. En totes les famílies hi ha algú, i tu ho identifiques. Com funcionen en viu estos temes tan electrònics i mesclats amb el llaüt tradicional? A mi em sembla que no hi ha molta diferència, no? Som prou fidels en quant a sonoritat entre el nostre disc, el so que puga treure el nostre disc i els nostres directes, i bueno, si vols, pots jutjar-ho tu mateixa. Quan caminaves per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, sobreviure forma part de l'essència. A la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, ja en poemes d'amor bastíem la resistència. Per camins d'arta sembrada avancem, enyorem un temps que no s'ha viscut encara. Un passat de lluita accelerada, assaig d'una esperança que camina fermament i transforma que es present ja el cavallal que resisteix. Avui no tinc cap dubte, avui t'estim encara més. Avui vull fer l'amor de matinada, avui voldria ser un gran deixeble des de llest, les murals de les parets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i rebels. Quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i rebels. Hi ha poemes d'amor, bastíem la resistència, fins un nou combat. Quan
l'albufera ens sostenia. Una vela llatina navegava contra el vent. En la memòria empresonada, espungi les corbelles sobre sendes de paper, creix la flor del tarongeria davant les torres de Serrans. El nostre amor serà la clau que obri tots els panys. Les portals d'una València on sona la freqüència del cor de Benimaclet amb Tereses i Bassets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses. Comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, tu i jo teníem son i rebels. No sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem per les carres de València, tu i jo teníem son i revés, i en poemes d'amor vestíem de resistència fins un nou combat. És difícil oblidar les façanes d'aquell temps, els amants que s'estimaven quan la por era el segell, i el futur d'aquells infants que miraven els estels, il·lusions d'un gran prisió. Tu i jo som revés del temps i la distància, alumnes de l'amor, amants de la insolència, poetes d'esta nit, pintors del nostre llit, les coses impossibles d'explicar d'aquesta ciència. Tu i jo som satèl·lits sense rumb en la galàxia, d'amors impossibles, som la paradoxa, som pretèrits imperfects de la nostra història, som aquest record inoblidable en la memòria. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i rebels, va sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem per les carres de València, quan tu i jo teníem son i rebels, hi ha poemes d'amor, bastíem la resistència fins un nou combat. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i rebels, va sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem per les carres de València, quan tu i jo teníem son i rebels, hi ha poemes d'amor, bastíem la resistència fins un nou combat. Ara que estem en aquesta plaça, que tantes voltes heu sigut protagonistes, com són els vostres concerts? Perquè jo me'ls imagino plens, plens de gent, de molta gent jove, cridant, no?, i cantant les vostres cançons. No t'ho vas imaginar de vindre, per molt. Per exemple, aquesta plaça en concret va ser el primer lloc on Espencat va fer el primer concert, a finals de, del 2004, a l'octubre. I arrel d'ahir, pues, bueno, el grup va començar a fer concerts a nivell més comarcal i per la zona, i va anar expandint-se a nivell del País Valencià, després ja a altres llocs, com Catalunya, les Illes, i fora a l'estranger, i bueno, els concerts han anat augmentant en nombre de seguidors, també. És significatiu perquè aquesta plaça, és, jo crec, és el primer concert que vam fer, no? Aleshores, bueno... Que no tenia res que veure els concerts. Clar, no tenia res a veure. Sí, és important el feedback també per un artista, veure que expresses el seu art i la gent et torna, doncs això també a nosaltres n'hi ha hagut concerts que ens ha fet traure molta energia d'on no tenien, que en tres dies tocant seguits, i vés a una plaça i ho donen tot, i entonces tu, aleshores tu recibixes. Molt emotiu. És un feedback i un procés de retroalimentació molt bonic, molt important, el que diu Xavi, no? Molt important. Que potser estàs derrotat, en certa manera, perquè portes quatre dies rodant i avui el públic el tens a tope, no? I és com que t'encoratja i et puja amunt i et dona un xute brutal, no? I això també és important, no? No només som nosaltres o la tasca nostra, sinó nosaltres sense el públic no, evidentment no tenim res a fer, no? Al final ens devem al nostre públic i jo crec que en certa manera és un percentatge molt important de que Espencat continuï com a projecte, no? La veritat és que jo quan escolto les vostres cançons no sé si cantar, no sé si ballar o baixar al carrer i muntar una autèntica revolució. A mi m'agradaria saber qui són els autèntics cap-pensants d'expressions com la música naix de la ràbia, anem a sortir de la rutina... Qui pensa aquestes lletres? Qui les composa? Bueno, certa manera, estem Ivan i jo una mica al capdavant del tema de les... missatge una mica, bàsicament, no? Però després sí que hi ha una posada en comú i sí que hi ha una musicalització d'aixes lletres per buscar també l'encaix dins de les cançons. Jo crec que has de cantar una cosa que t'haja sortit de dins, no? Del cor, no?
hi ha músics que sí que ho fan, no? Que sí que s'escriuen les lletres per a que les canten. Nosaltres, en el nostre cas, jo no sé si podria fer-ho, podria versionar, però a mi no m'agradaria que m'escriguessin el que he de cantar. No? Com es fa això, Ivan, de la música naix de la ràbia, anem a sortir de la rutina? Doncs és més simple del que pareix, és no parar de caminar, no? Omplir les venes d'adrenalina. Il·luminar com un fanal i amplificar cada senyal de la contracultura que naix des de base silenciada. Jo vull fer la barricada en l'Ovidi Víctor Jare, trencar l'empatia creixent en guitarres al vent de matinada. Vull ser l'altaveu i desfer les cortines de fum del poder. Vull ser allò que no es deu l'alegria dels pobles que els hacen valents. Vull ser l'altaveu, no oblidem les bombes a casa Fuster. Vull més el mal l'Ester, Mandela i Allende com a referent. Un cop més. Tanca els ulls, imagina, ja anem a sortir de la rutina. Un cop més, tanca els ulls i camina, per les venes corre adrenalina. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Soterre les penes, jo sé que avance a base de contradiccions. A mi em mouen les passions, el bombo i la caixa de les seues pulsions. Fins seguint a Gramsci, que l'història no és més que la guerra per l'hegemonia de les posicions. I en el meu camp de batalla jo tinc les cançons. Vull ser l'altaveu, el que trenca la norma i els llibres d'estil. Vull ser allò que no es veu i la mare que treu endavant els espits. Vull ser l'altaveu del xiquet que somia en un moble d'amics. Vull ser Malcolm X, tinc la paraula tremolant i ric. Un cap més. Els ulls imagina, ja anem a sortir de la rutina. Un cap més, tanca els ulls i camina, per les venes corre adrenalina. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Això de genètica és de sintètica. Obrir els ulls, veure l'infern, saber que res és etern. Acompanyat de la mètrica, de l'alfabet aritmètica. On fiques fulls des de quadern i em convertisc en fonètica. Sonen les notes de ràbia, hem de sortir d'esta gàbia. Som la tormenta d'arena que va convertir esta terra en Arcàdia. Tenc el barrens amb sons, canviem a tot en cançons. En este desert on no queda verd, nosaltres serem el Monzó. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama. Música naix de la ràbia, sona la freqüència per fugir d'aquesta gàbia. Som com un as en la baralla, som com el dimoni que camina entre la flama.
Les vostres lletres tenen un fort component reivindicatiu, és evident, i estan plenes de referències culturals i intel·lectuals. El temple es mar és la ràbia que sent la gent. Sí, sí, sí. Un poc, la gent es puga sentir identificada amb el que parlem, perquè també nosaltres estem vivint això que estan vivint ells. No sol és la cançó, crec que és tot el disc, no? Igual és distor, que clar, és ahir, sí, igual tenen molta ràbia, estos, també, no? Tenen sons amb molta ràbia. És un disc més rabiós, no? Que s'ha d'intentar buscar també... introduir alguns elements que donaran més força a les cançons també, com guitarres distorsionades, que per exemple altres discos... Que no apareixien molt en els darrers treballs... I això pues, va també lligat un poc en el tema de les lletres, que va un poc arrel en el context en què es va treure el disc. Estàvem dins nosaltres, no? Sí. No podem... Dins d'aquest context, aleshores... Naturalment. De fet, nosaltres comencem quan encara existeix la bombolla immobiliària, no? Doncs quan encara es lliguen els gossos en llonganisses, com bé diuen alguns, i tot i ser els inicis del grup, sí que n'hi ha una primera presa de consciència. Que sí que ha sigut favorable, evidentment, ha sigut la situació en la que està ara la música en valencià, no? L'explosió aquesta que ha hagut de grups i de... Sí, de festivals i concerts en valencià. Sí, de música, de cultura, de l'acceptació per part de la gent, jo crec que això sí que... Jo crec que també ha sigut important perquè mai ha tingut un recolzament de les institucions. Però no vol dir que les institucions... Siguin salvadores de res, clar. No han de ser els motors. Gràcies a internet han tingut també la rebuda que han tingut, han pogut plegar a molta gent que no haguen plegat. Sí, però al final és que fer un producte també que a la gent t'agrada. Correcte. És el principal. Atractiva sí. I tal, la gent, per molta institució que si tingui. Si les cançons no molen, Javi, no... No, està clar, però si tu no tens internet i no tens televisió, sí, no pots aplegar ningú. És evident. Un concert, ja pots fer 5.000 concerts en un any perquè vega tot el món. Però sense una cosa no hi ha estar fora d'això també implica que tu pots dir el que vulguis, igual els 40 principals no poden dir el missatge que vulguin, nosaltres, a l'estar al marge i ser autogestionat, igual això és el que volia dir jo, que el missatge tan agressiu. Jo crec que és un debat molt ampli, no? Perquè al final... Jo he vestit una institució generalització, hauria de ser normalització. S'ha obert la possibilitat de fer música en valencià i d'intentar sobreviure com a artista. Com a mínim dignificar el... la professió. El camí és arribar a que la música en valencià no sigui una etiqueta ni un estil. Hi ha grups que sí que s'han desmarcat un poc. Ni un gueto. Clar, entonces jo crec que quan arribem ahí segurament és quan podem professionalitzar-nos com a músics. Sí, aquesta normalització que estem parlant és extrapolable a tot l'estat, no? És més fàcil inclús, no? Hi ha pas de l'estat que és més fàcil anar i cantar en català en Galícia que en castelló. També s'ha mirat ahí canten les vostres cançons, no? Madrid, paradògicament, sí que... Perquè, per exemple, Madrid és el cas que està comentant ell, que és un dels llocs que quan han anat la gent del voltant es pregunta, a Madrid aneu i canteu en valencià? I dic, pues mira, Madrid és un dels llocs que hem anat, ja és la tercera vegada que hem anat, i la resposta ha sigut excel·lent. És espectacular. Però realment també gent de fora que ha conegut el grup a algun festival, com el Villarroc i tal, i que coneixen els temes, que no són valencians parlants i que canten les teves cançons en valencià, i això és algo que quan ho veus doncs és una satisfacció molt, molt gran. Hi ha una permeabilitat d'una generació jove a nivell d'estat que t'han conegut possiblement en el Villarroc, sí, però que no t'han vist un dia i ja està, sinó que s'han descarregat els teus treballs i una mica doncs segueixen el grup i segueixen la trajectòria i aprofiten la vegada o les dues vegades a l'any que tu vas a Madrid per anar a veure't, no? I jo crec que això també diu molt, no? De que ens estem expulsant certs clichés i certes... Sí, la barrera lingüística. La gent jove, jo veig que no té tant de prejudici escoltar una música que no siga només en la seva llengua. Simplement estem orgullosos i molt pagats de formar part d'aquest moviment tan bonic, doncs que, bueno, que han derrocat molts murs, no només a el País Valencià, sinó més enllà, i ja està, no? I orgullosos, i sobretot també de l'amistat, jo crec que hem fet amb la resta de bandes, amb la resta de músics, tots els contactes, tota la germanor que hem fet, no? En els camerins i tot això, que potser no es veu a sobre de l'escenari, però sí que està després, darrere. No? Jo crec que, sincerament, això personalment és una de les millors coses, que el dia que segurament ens retirem d'això, m'emportarem a casa això, no? El bon rotllo i la relació i la germanor i els abraços i que hem tingut molta germanor també. Amb altres grups i del 68 i... Per cert, parlant de tot un poc, teniu fam? Moltíssima, jo molta. Jo també, eh? I què podem tastar així en la Marina? Bueno, jo trobo que per l'espencat l'hem de provar, no? Ah, podem provar un espencat, però puc triar? Puc triar espencat? Això ja tu. I quins ingredients té l'espencat? El nostre. El vostre. No, doncs varia un poc depenent de la zona, no? En casa de cadascú el faran d'una forma diferent. En ma casa faltaria la tomaca, sobraria la ceba
i faltaria ai cru desfetet. Això és com la polèmica de la paella, no? Ja vindran els ortodoxos després a renyar-nos, no? Quins són els ingredients del vostre espencat? Bueno, pues sempre realment ha sigut una evolució constant en el tipus de música, perquè en l'essència m'ho va petir més electrònica, que sempre havien tingut el toquet electrònic, però a mi em va pegar per fer més, jo què sé, per innovar, per inventar un poc. Sí. Una fusió també de ritmes d'influència jamaicana, el reggae, el ska, el dancehall, fusionats amb electrònica i també en el toc mediterrani del llaüt. Exacte, igual que un espencat és una mescla d'ingredients, que és per a fer un plat més o menys. Però mai ens hem sentit com obligats a fer el que la gent li agrada. Sempre hem fet el que hem volgut. És el que estàvem parlant, no?, de l'espencat. En cada poble varia una mica, té moltes possibilitats i nosaltres pues anem canviant els ingredients al nostre gust. No, de les necessitats. I series, tu què series, l'ai o què? Jo crec que abans de que acabem amb aquest espencat, com això és un moment espencat, jo vaig a fer un selfie per a immortalitzar este moment, val? Por a rayos de sol, por a la oscuridad, a la policía y a la voz de las autoridades. Tenies por a cridar per la llibertat, por els espais oberts i por els espais tancats. Volem que tinguem por a les profecies, por a l'immigrant i a les malalties, por a que vinga el futur i no tanquen les ferides, por per a que creiem en falsos messies. Por a que algú trincar el cor, por a la vida i por a la mort. Tenies por a no tindre sort, però ara som tan forts que ja no tenim por. Construir el món i començar de zero, a viure la vida al ritme del teu cor. A somiar desperts i doblegar el ferro, a cuidar les quatre més que ja no tenim por. Construir el món i començar de zero, a viure la vida al ritme del teu cor. A somiar desperts i doblegar el ferro, a cuidar les quatre més que ja no tenim por. A lo desconegut, por a la veritat, por a intentar o per la por a fracassar, por a volar, por a canviar. Tenies por fins i tot a deixar de respirar. Volem que tinguem por a no complaure a les dinasties, por a que et furten tot el que tenies. Vols canviar el món i tu mai canvies, por a dormir per fi de que somies. Por a que algú trencar el cor, por a la vida i por a la mort. Tenies por a no tindre sort, però ara som tan forts que ja no tenim por. Construir el món i començar de zero, a viure la vida al ritme del teu cor. A somiar després i doblegar el ferro, a cridar les quatre més que ja no tenim por. Construir el món i començar de zero, a viure la vida al ritme del teu cor. A somiar després i doblegar el ferro, a cridar les quatre més que ja no tenim por. Miedo a las mentiras, miedo a la realidad. Miedo a lo que piensen, también miedo al que dirán. Miedo a ser esclavos, miedo a la libertad. Tenemos miedo, miedo a este juego. Miedo en cada casa, en cada pueblo. Miedo a la ley mordaza y desde luego a ver crecer a niños en un mundo sin consuelo. Estamos encerrados en la cárcel del silencio con papel y un lapicero para crear un mundo nuevo y limpio desde cero. Vale ya esperar con la voz en alma y fuego, luchando con la música en contacto con el pueblo. Ya no tenim por, construir el món i començar de zero, a viure la vida al ritme del teu cor. A somiar després i doblegar el ferro, a cridar les quatre més que ja no tenim por. Construir el món i començar de zero, a viure la vida al ritme del teu cor. A somiar després i doblegar el ferro, a cridar les quatre més que ja no tenim por. Piénsalo, nos tienen encerrados, atados de pies y manos. Nos quieren silenciados, mira hermano, digo piénsalo, venimos hoy armados. Con nuestro fuego todo el miedo. Piénsalo, nos quieren encerrados, atados de pies y manos. Nos quieren silenciados, mira hermano, digo piénsalo, venimos hoy armados. Invade y aspenca, para quemar con nuestro fuego todo el miedo.